Ara que ja sóc gran, us explicaré com és un dia a P3. Quan arribem a l'escola, les mestres ens prenen la temperatura i anem cap a la classe. A la porta ens posem el gel i ja estem preparats per deixar les coses al penjador. Deixem les agendes a la capsa de la classe i fem la rotllana tots junts. En molts moments del dia tenim 2 profes a l'aula. A la rotllana fem el bon dia i també passem llista. Els companys que no han vingut els posem a casa i els que sí els hi saludem amb un gran somriure. Després mirem quin temps fa. Fa sol! Expliquem què farem durant el dia. Música, psico, English. Ja ha arribat l'hora de psico. Sortim al pati i juguem al joc del joc. Ens agrada tant! Quan acabem ens rentem les mans. Hem après i ara ho fem molt bé. Ara et toca esmorzar tots junts. És l'hora de sortir al pati. Ens posem l'abric i ja estem llestos. Ens encanta jugar amb la sorra. Quan toca recollir, guardem les eines i ens traiem la sorra de les sabates. Ja s'ha acabat l'hora del pati. Ens posem la bata
perquè toca música. Traiem del suro les activitats que ja hem fet. Avui anem a gaudir amb l'hivern de Vivaldi. Ara és l'hora d'anglès i l'Arxi ens acompanya a totes les activitats. També aprenem a la pantalla digital. Relacionant, trobant la solució. Ja ha arribat l'hora de dinar. Alguns companys marxen a casa i d'altres ens quedem a dinar a l'escola. Tenim un menjador només per nosaltres. Ens posem la bata i cantem la cançó del bon profit. Quan haguem acabat, anirem a la sala de descans i podrem fer la migdiada. Per començar la tarda relaxats, massatges. Avui fem racons i no sabem quines activitats toquen. A cada espai hi ha un material diferent. En aquest racó aprenem les vocals a partir del nostre nom. Al segon racó practiquem la motricitat fina. En el tercer racó hem d'ordenar imatges de la mateixa família. Al quart racó hem de col·locar les imatges de color al pot que toca. Quan sona el triangle és hora de recollir. Entre tots en recent. Ja estem esperant quan tornarem a fer racons. El dia ha acabat i ens tornem a preparar per anar amb la nostra família. Ha estat un dia genial. Ens veiem per l'escola.